Era abans de la festa de Pasqua. Jesús sabia que havia arribat la seva hora. Sant Pau ens diu: Jesús, la nit que havia de ser entregat, prengué el pa, digué l'acció de gràcies, el partí i digué: això és el meu cos, ofert per vosaltres. Feu això, que és el meu memorial. I havent sopat, feu igualment amb la copa, tot dient: aquesta copa és la nova aliança segellada amb la meva sang. Cada vegada que em beureu, feu això, que és el meu memorial. Perquè cada vegada que mengeu aquest pa i beveu aquesta copa, anuncieu la mort del Senyor fins que ell vingui. Un poc de pa i un poc de vi. El gran gest de l'entrega de Jesús per mi. El sagrament de l'amor. Qui menja aquest pa viurà per sempre. Acosta't a seure a taula amb ell. Jesús també t'elegeix per ser un dels seus. A tu també et vol entregar la vida per sempre. Durant el sopar, Jesús es contorbà i afirmà: us ben asseguro que un de vosaltres m'ha de trair, un que menja amb mi. Joan, el deixeble estimat, es reclina sobre el pit de Jesús i li diu: Senyor, qui és? Jesús li respon: és aquell a qui donaré el tros de pa que ara sucaré. Llavors, sucà el pa i el donà a Judes. Després del sopar, a l'hort de Getsemaní, Judes entregà Jesús amb una contrasenya. És el qui jo besaré, deteniu-lo i emporteu-vos al ben custodiat. Tot seguit se li va acostar i li digué: mestre. I el besà. Ells es llançaren damunt Jesús i el detingueren. Quin gest més repugnant. Amb un bes entregues l'amic. Un bes, signe de tendresa, d'intimitat, de proximitat, esdevé signe de traïció. Què li passa al cor de l'home que, havent nascut per estimar, és ple d'odi? I el deixeble estimat, reclinat sobre el cor de Jesús, demana: qui és aquest que et trairà? Jesús li respongué: el que menja el mateix plat que jo, el meu íntim, és a dir, el teu germà, a qui has de perdonar. Tots l'abandonen. Jesús queda sol. Pere i el deixeble estimat el segueixen de lluny i aconsegueixen entrar a casa del gran sacerdot, on jutgen injustament Jesús. Pere s'asseu entre els criats del gran sacerdot i el reconeixen per l'accent. Tu també hi anaves amb Jesús. Ets un d'ells. Pere ho nega una vegada darrere l'altra. Jo no conec aquest home de qui parleu. Per què, Pere? Per què negues a Jesús? Per què negues conèixer a qui tant estimes? Què et passa? La por, Pere. Quan la por entra al cor de l'home, compra la seva llibertat. A l'instant va cantar un gall.
Llavors, el Senyor va girar-se i mirar Pere. I Pere es va recordar d'allò que Jesús li havia dit. Abans del cant del gall, m'hauràs negat 3 vegades. I així que va ser fora, va plorar amargament. Pilat decidí satisfer la seva petició i els va entregar a Jesús, després de fer-lo assotar, perquè fos crucificat. Aquells soldats romans no sabien qui tenien davant. Estaven entrenats per a la guerra, habitaven lluny de la seva llar. El seu cor potser ja havia esdevingut de pedra. I ara tenien davant el Natzarè, el Galileu, el que anomenen el rei dels jueus. Per a ells, un il·luminat, un boig. Compliran les ordres del governador i ho faran amb brutalitat. Descarreguen sobre ell tota la seva ira. El fill del Déu de la Misericòrdia és flagel·lat, torturat, escopit, insultat. Ja està, pensa Pilat amb ràbia. Ja tenen el que volien. Qui és capaç d'entendre aquest poble de fanàtics i d'il·luminats? Qui és capaç d'entendre les seves perverses raons? Es mira les mans. Les mateixes mans que minuts abans s'havia rentat amb menyspreu per tal de deixar ben clar que aquella comèdia no anava amb ell. I comprova horroritzat que segueixen tacades de sang. Aleshores, recorda la profunda mirada d'aquell Galileu estrany i les seves misterioses paraules sobre la veritat. Comprèn que ha estat la seva covardia que s'ha gellat la sentència. Però no podia posar en perill el seu càrrec. Havia de satisfer els sacerdots. I què si el Galileu era innocent? Aviat, tot s'hauria oblidat. Aleshores, un calfred inexplicable el sacsejà de cap a peus i comprèn que la creu no serà el final. Que tot està a punt de començar i que aquell Galileu d'ulls profunds serà encara més perillós després de morir. Sortí Jesús portant la corona d'espines i el mantell de púrpura. Pilat els diu: aquí teniu l'home. Dos soldats deixen caure amb brutalitat el pes de la creu sobre les nafrades espatlles de Jesús. Així ho manava la llei romana. El condemnat havia de traginar l'instrument de la seva tortura fins al lloc destinat a l'execució. És un tronc de fusta vella i nuosa, ennegrida per la sang i la suor de tants altres torturats. Simó tornava tranquil·lament del camp, colrat per 1000 sols, amb el front humit encara per la suor d'un dia de dur treball. L'únic que desitjava era arribar a casa seva i descansar. El darrer que volia era ficar-se en problemes. Abastament en tenia ja a casa seva. I molt menys desitjava haver-se de topar amb un condemnat a mort. Què li importava a ell? No era el seu problema. Alguna cosa hauria fet aquell Galileu. Però l'agafaren per dur la creu
perquè tenien por que el condemnat s'acabés morint pel camí. Ell no volia, però l'espasa del soldat romà era una raó prou convincent. I finalment es va veure obligat a carregar una creu que no era seva. Però alguna cosa va passar en aquell trajecte que, en arribar al lloc de la crucifixió, el Cireneu hagués canviat la seva vida per la d'aquell desconegut. Tal vegada havia estat la profunda mirada d'agraïment que li havia adreçat, o l'estranya dignitat de la seva figura, tot i estar tan malmenada. No ho sabia. L'única certesa que tenia en aquell moment era que ja mai més tornaria a ser el mateix. Estàs a punt de tornar a caure, senyor. M'estranya que aguantis tant. Si encara no ho has fet, ha estat per aquell Cireneu, obligat a donar-te una mà i fer la teva càrrega una mica més lleugera. M'apropo a tu. Contemplo les teves passes insegures. Veig les teves mans tremoloses que ja no saben a quin tros de la fusta aferrar-se. Puc sentir la teva respiració fatigada, feixuga. Miro els teus ulls enfonsats. El teu rostre desfigurat, inflat, brut de suor, sang i saliva. Ja no pots més. I aleshores, una dona del camí surt al seu encontre. Se li acosta i amb el seu mocador renta amorosament les ferides i la brutícia del seu rostre. Un gest que només pot durar uns segons abans que un dels guàrdies aparti la dona amb pentes i obligui Jesús a seguir caminant. Però aquells segons seran suficients per deixar imprès per sempre el seu rostre al cor tendre de la Verònica. Quin gest d'amor tan desinteressat. Quina delicadesa la d'aquella dona anònima. Ella tota sola no podia canviar la sort del condemnat i va fer l'únic que podia fer. Un gest concret, senzill, insuficient si voleu, insignificant tal vegada, però un gest d'amor. Un signe valent i espontani, mogut per la força d'un cor compassiu. El crucificaren i es repartiren els seus vestits, jugant-se'ls als daus, a veure què treia cadascú. Més encara, Sant Joan diu que van agafar el seu mantell i en feren 4 parts, una per cada soldat. I també prengueren la túnica. Però la túnica era sense costura, teixida d'una sola peça de dalt a baix. I es digueren entre ells: no l'esquincem, sortegem-la a veure qui toca. S'havia de complir el que diu l'Escriptura. S'han repartit entre ells els meus vestits. S'han jugat als daus la meva roba. Això és el que van fer els soldats. Senyor, vares néixer pobre en un estable i morires clavat en un patíbul. Mai tingueres res. I el poc que tenies, t'ho prengueren a grapades deixant-te nu. Completament nu, tremolós, brut i ple de llagues. Ja no sembles un home. T'ho han pres tot. Ara ja et poden matar sense remordiments, perquè ja no ets un home. I tens por. La teva carn d'home experimenta de nou la por i l'atordiment. El teu ésser assumeix aquesta hora terrible de la mort, assumeix el pecat dels homes i el redimeix per sempre. S'ha acabat el camí. Ara ja només queda la creu. Mai no és agradosa la creu.
ni mai ningú ha nascut per morir a una creu. Sols l'amor i la llibertat li poden regalar a la creu una bellesa que va més enllà de la bellesa i traspassa el cor del misteri. Jesús resta ajagut damunt el patíbul, esperant que els soldats facin la seva feina. El sol radiant del migdia l'enlluerna i li costa distingir el rostre d'aquell que li ferma els braços. I va clavant primer les mans i després els peus. En pocs minuts, el cos de Jesús queda penjat entre el cel i la terra. Aquelles mans que no es cansaven de beneir, ara estan clavades. Aquells peus que sortien corrents a rebre el fill pròdig, ara resten immòbils. Quan són a prop de les 3 de l'hora baixa, el cel blau d'aquest divendres de primavera s'enfosqueix ràpidament fins a quedar completament tapat per gruixuts núvols negres que anuncien tempesta. I de sobte, Jesús, fent un darrer esforç que sembla impossible, s'incorpora en la creu. Torna a omplir d'aire els pulmons i crida en veu alta: Pare, confio el meu alè a les teves mans. Arribaren a Jesús, després de trencar les cames dels qui havien estat crucificats amb ell, es van témer que ja era mort i no li trencaren les cames. Però un dels soldats li traspassà el costat amb un cop de llança. I a l'instant en va sortir sang i aigua. Tot això va succeir perquè s'havia de complir allò que diu l'Escriptura: no li han de trencar cap os. I en un altre lloc l'Escriptura diu: miraran aquell que han traspassat. A la creu, Jesús, ens ho has donat tot. Ens has donat Maria, la nostra mare, i ens has donat l'Església. Del teu costat traspassat, Senyor, ens has donat la vida. No t'has estalviat res. Ens ho has donat tot. M'ho has donat tot. Josep d'Arimatea va deixar el seu sepulcre, encara sense estrenar, per tal que hi poguessin enterrar el cos de Jesús. Un darrer gest d'amistat cap a aquell que havia capgirat la seva existència i li havia fet descobrir un Déu més preocupat per la seva felicitat que pel compliment de normes absurdes inventades per la duresa del cor de l'home. Però no podien perdre el temps. Aviat el sol s'amagaria rere els turons de Jerusalem i començaria el sagrat repòs del dissabte. Quan varen haver dipositat el cos de Jesús sobre la llosa del sepulcre, es va produir un silenci espès. El mestre havia mort. No era un malson. L'estaven enterrant.
Ara ja només quedava fer rodolar la pedra i tot hauria acabat. El Déu creador va fer les mans del primer home i de la primera dona amb una gran il·lusió. Però les mans de l'home es varen corrompre i es varen fer servir per lluitar i matar. Per això, sols unes mans que estiguessin disposades a deixar-se clavar podien recuperar la il·lusió de Déu. Unes mans per l'amor. I per això, a la fidelitat absoluta de Jesús, respongué Déu amb la victòria absoluta de la vida sobre la mort. De l'amor sobre l'odi, de la tendresa sobre qualsevol forma de domini, control o menyspreu de l'altre. I va ressuscitar Jesús.